El Chromebook a classe l'utilitzem per gairebé tot, perquè tenim els llibres digitals, tenim les classes per fer els treballs. Fem servir aplicacions com ara el Google, que té presentacions, documents, formularis, també de vegades el YouTube, que també em sembla que és de Google, O el Canva. El Prezi, algunes aplicacions específiques per fer presentacions o vídeos, com el Video. Sí. Ens agrada molt, la veritat. És més còmode, més organitzat. I també va més bé per estudiar i perquè ho tens tot en un ordinador i és molt més segur. Costaria imaginar-s'ho ara perquè com ja estem acostumbrats a tenir tot allà un portàtil, un Chromebook, i tot allà superorganitzat, ara seria diferent o difícil tenir els llibres. Primer vam haver de fer un stop motion amb l'ordinador i després per provar els altres dispositius amb una tablet i amb un mòbil. Amb l'activitat de l'stop motion del nom havies de ficar el teu nom. L'stop motion amb la plastilina el vam fer amb el mòbil i vam tindre que fer una mena d'història. Els avantatges i inconvenients del Chromebook eren principalment que tothom tenia un Chromebook i els inconvenients són perquè quadrar la càmera i que es vegi bé és difícil i l'aplicació anava una mica malament. I els avantatges i inconvenients de la tablet i el mòbil, els inconvenients perquè no tothom tenia un mòbil i una tablet i els avantatges perquè era tot més fàcil fer les fotos i el programa. Al projecte de Mobis.edu, doncs nosaltres aprenem coses dels vídeos i les càmeres. Ens ensenya a com fer servir les imatges i els vídeos, com gravar. Són els símbols de Creative Commons que serveixen per a compartir, per drets d'autor i moltes coses més. Sí, les hem vist alguna vegada, no sabíem com utilitzar-los, però estaven allà i fins que vam fer el projecte i vam aprendre. L'objectiu principal de l'estada a La Rioja era millorar i practicar l'expressió oral en anglès i ho vam fer a través d'un projecte de ciències. Vam utilitzar els nostres mòbils i els Chromebooks. El Chromebook el vam utilitzar més per la part teòrica i fer fitxes i buscar més informació i apuntar les dades, i el mòbil més per gravar, tot i que l'edició del segon vídeo el vam acabar fent amb el Chromebook perquè era millor l'edició. Un dels problemes principals que vam tenir a l'hora d'editar i de gravar el vídeo de l'experiment d'aquest projecte va ser que cadascú tenia el seu mòbil, llavors no tothom tenia, per exemple, espai per poder-ho filmar, o no tothom teníem la mateixa qualitat de vídeo i d'àudio. Tot i que la qualitat del vídeo era molt bona, amb l'àudio vam tindre diferents problemes. El projecte de Mobis.edu m'ha semblat molt divertit i curiós perquè hem treballat amb diferents dispositius. El projecte l'hem trobat molt útil, hem sabut editar vídeos amb el Chroma i tot això del Creative Commons, el copyright i lo de les pàgines bloqueades i això. Aquest projecte, sense els dispositius mòbils que hem tingut, el Chromebook i el telèfon mòbil, ens hauria sigut molt més difícil, ja que hagués sigut més difícil buscar informació i, a més, no podríem haver-lo filmat. L'activitat constava en poder treballar el Renaixement i el Barroc i l'aquarel·la des de dos àmbits conjunts per poder aprendre, per un costat, les tècniques i perquè els alumnes veguessin que allò que treballen té una funció i serveix per alguna cosa. Des de Visual i Plàstica vam afegir a la mirada social d'aquest període la mirada artística i poder estudiar les tècniques que feien servir per representar la realitat. Les aplicacions digitals ens han servit per poder tenir més informació, per tenir la informació molt més estructurada i perquè els alumnes treballin més abastament altres àmbits que fins ara desconeixien. També ens ha permès poder treballar en grup, perquè part del procés l'hem fet individual, però part l'hem fet en grup, i també ens ha servit poder recollir-lo i mostrar-lo d'una manera atractiva que ells també poden compartir o amb els altres alumnes, amb les famílies o amb qui convingui.
Sense el projecte del Mòbils.edu tot això no hauria estat possible, sinó que jo hauria explicat el Renaixement i el Barroc, però sense el seu context, sense investigar i sense totes aquestes aplicacions que potser fins ara desconeixia. En el cas actual d'alerta sanitària, aquestes noves tecnologies ens han permès canviar la forma en què, per exemple, fèiem una cosa tan tradicional com és el dia de portes obertes. Tenir accés a tota aquesta nova tecnologia ens ha permès comunicar-nos amb els pares mitjançant un directe de YouTube. També ens ha permès substituir la tradicional visita de l'alumnat de sisè al centre. L'hem canviat per una escape room fent servir imatges reals del centre i de part del professorat, i a vegades sí que veiem que, depenent del dispositiu i de l'ús, estan totalment perduts, i a vegades també això s'ha de tenir molt en compte. Doncs l'ús de les tecnologies a l'aula ens permet moltes coses, entre elles poder treballar les competències, ja no solament la digital, sinó, per exemple, també la personal. En la resolució de conflictes treballem a través de l'aplicació Stop Motion, i llavors, a més de treballar la competència digital, que és l'ús d'aplicacions mòbil, els drets d'autor, com inserir text, veu, a més treballem tot el que és el tema de gestió emocional, com resoldre un conflicte, les parts d'un conflicte. Pels alumnes que són més tímids, per exemple, si han d'escollir entre fer una teatralització o fer un stop motion, evidentment prefereixen plasmar les seves emocions a través de l'stop motion que tenir que sortir davant de tota la classe a fer un teatrillo. Els agafa per sorpresa, perquè en el moment que el professor ja entra novament amb alguna cosa diferent, o bé sigui una càmera en el cas de l'stop motion o amb els polígons, com va ser el nostre exemple, l'alumnat ja es queda com una mica a l'expectativa, i això ja t'obre una barrera, ja te l'elimina. Per tant, la motivació que presenten és molt més alta perquè saben que hi haurà alguna cosa diferent. La formació de centre va ser molt útil, perquè a vegades dius, si fem la formació a Mòbils.edu, a veure de què anirà, tal, però la veritat és que se'ns van presentar un munt d'eines i recursos per poder utilitzar a classe, inclús coses que no sabíem que existien i que ara mateix estem aplicant. I jo afegiria dues coses més. La primera és la pròpia formació nostra en temes de seguretat d'internet, és a dir, coses ja que inclús com a adults vam adquirir noves, és a dir, que això també ho trobo un recorregut que ens va portar, que molta gent, inclús jo, no sabíem, i després, a part del que has dit tu, a nivell de centre, veure tots els recursos que aplicaven, que tu feies un stop motion, que jo feia aquest tipus de joc, és a dir, veure com tot el part del claustre, potser, o una bona part de l'equip docent, presentava les seves propostes i, vulguis o no, això també, t'alimentes de moltes coses, de dir, com que amb aquest company fareu tal cosa, ho agafo, és a dir, és com una transversalitat a nivell docent que també va ser bastant enriquidora. Sí. Al final també és una mica reflexionar sobre la nostra funció docent, perquè diuen, sí, ara tenim tots Chromebook, tots tenim un ordenador, però a vegades fer-lo servir, ja inclús com a docents, el que deia el Xavi, el tema de les xarxes, de la funcionalitat, inclús dels drets d'autoria, coses que nosaltres hem de transmetre als alumnes i que a vegades nosaltres no tenim encara molt clares. Llavors ha anat bé per reflexionar entorn a aquests temes per poder aplicar a les aules.